Ramon Vinyeta i Leyes, el 2 de febrer de l'any 1914, els quatre cantons. I és molt curiós d'explicar per què em dic Leyes. Resulta que quan feien el ferrocarril de Ripoll a Puigcerdà, van anar a Galícia a contractar un equip de picapedrers. I llavors es va quedar aquí a Catalunya i es va casar amb una noia de les Llosses. Van tenir diversos fills i van anar a viure al Pens. Resulta que de bones a primeres, molt aviat ja vaig anar als germans maristes. Jo vaig caure en gràcia perquè era l'únic que l'hermano Donato ensenyava dibuix. Jo era molt addicte al dibuix i em va agafar una certa estimació i em va ensenyar de dibuixar, que jo tinc 400 dibuixos. Tots els llibres els he il·lustrat jo. La cultura física sempre m'ha interessat i per això vaig fundar la Colla Muntanyenca, que tenia 18 anys. I quan jo anava a col·legi, resulta que els dijous anàvem d'excursió. I hi havia un tal Targarona, que era una mica mogut, una mica estrany. I tornant de Martorell cap aquí, baixant pel carrer Nou, em anava fent travetes per darrere. Jo, la segona vegada que em va fer una traveta, li vaig dir, no ho facis això, em volia fer caure. I com que era un matón, ho va tornar a fer. El vaig agafar i el vaig fotre a terra, però ràpidament. A partir de... no se'n ficava ningú en res. Aquí al Centre Catòlic a la plaça Nova, a l'escola dominical, doncs hi havia una secció que jugàvem... hasta jugàvem a bàsquet. Es va inventar el bàsquet llavors, que el que saltava molt per jugar al bàsquet era en Rubio, que és mort. Fotia uns salts per jugar a bàsquet, sí. I jo vaig juntar... tenia un llibre molt per ensenyar gimnàstica sueca. I dia parat ensenyava que tenia 8 o 10 o 15 alumnes. Això era l'any 32, 33, 34, abans de la guerra, sí. Jo, de sempre, he tingut facilitat a la paraula. I, per exemple, agafava el Patufet amb una diapositiva de 6x9 i calcava els dibuixos. I llavors els projectàvem, perquè teníem un projector, en Camprodon em deixava un projector d'imatges grosses, sí. Vaig anar al col·legi fins que ja no em podien ensenyar res més. I llavors els pares em varen dir que havia d'anar a Barcelona amb uns meus parents a viure a Barcelona perquè havia de completar els dibuixos, ai, els estudis. Vaig anar a l'Acadèmia Cots i vaig guanyar el primer premi de mecanografia. Fins a 15 anys vaig ser el que vaig guanyar. I vaig aprendre francès i comptabilitat. Però jo l'estada a Barcelona no la podia aguantar. I només m'hi vaig estar 4 mesos. I vaig tornar a venir aquí i vaig ingressar a la comarcal Transports Vinyeta, Portús i Vendrell. El meu pare, per tenir més possibilitats econòmiques, es va associar amb un tal Portús, que després va fer plumes estilogràfiques al noi, i amb el senyor Vendrell.
El meu pare era el gerent i amo. Jo escrivia en aquesta mateixa taula perquè facturàvem cada dia 70 o 80 expedicions de torneria per tota Espanya, de Sant Pere, Sant Vicenç i Torelló. Jo feia les declaracions per enviar una caixa de torneria a Burgos, havíem de fer una declaració. Jo feia les declaracions. I llavors ens donaven un taló, resguard, que l'havies de donar, que l'enviava al remitent. Aquí a casa fèiem la feina de totes les fàbriques i despatx central de la Renfe. O sigui, que estàvem associats amb tots els despatxos centrals d'Espanya. I aquí a Torelló, entre Torelló i Sant Pere, hi havia més de 150 tallers i tallarets, que tots fabricaven per enviar el producte a Espanya. I nosaltres el facturàvem, aquest producte. És a dir, que fèiem de 130 a 140 expedicions diàriament. Jo feia les declaracions. El remitent, el consignatari i la caixa que contenia, madera torneada, sempre era madera torneada. Aquí a casa teníem, al principi teníem 30 o 40 bèsties, perquè fèiem la feina de la farga. I anàvem a la farga amb un carro amb dos animals, o tres animals. I després va venir una època, l'any 39, que ens van donar de culpa dos camions, marca Ford. Després vàrem comprar Pegasus. L'any 29 vaig fundar la Colla Muntanyenca, el Centre Catòlic. I la primera excursió que vam fer va ser anar a Sau, i vaig estrenar unes sabates clavetejades, però encara no tenia fotografia. I ens van fer una fotografia els del Club Muntanyenc Barcelonès a vora Sau. Llavors, la meva mare em va impulsar a anar a fer excursions, perquè li agradava més que anés d'excursió, no pas que anés a ballar a Can de Jos, aquí al carrer del Pont. I em van donar tota classe de facilitats. I em van comprar l'any 30 una màquina Agfa Karat, que la vaig tenir molt temps, de placa, una màquina de placa. Encara tinc el calaix ple de clixés de 6x9 de vidre. Bueno, les fotografies, jo vaig comprar uns llibres al Cinema Amateur de Barcelona i em vaig informar que eren els diafragmes i, bueno, dominava a fondo la fotografia. I d'ençà de llavors n'he tirades a mils. I n'he comprades diverses de mai. I també m'ha agradat fer cinema, que té les pel·lícules en fortià, que li he traspassat tot. Jo era molt amic d'en Raymond Gotze. Inclús em va explicar intimitats que per què havia hagut de marxar d'Alemanya. Degut a les seves idees, diguem, socialistes, el van fer marxar. Però era un tècnic en matemàtiques. Jo el vaig acompanyar a tots els voltants de Torelló a fer fotografies, sobretot al castell de Conunglell. I vaig anar a aprendre a derreblar i ampliar a casa seva, al carrer de Balmes, número 6. Era molt amic. Fixa't, i li vaig recomanar, perquè el meu pare diu, jo em veig amb cor de fer un llibre de l'ortografia catalana. Jo li vaig dir, seria interessantíssim un estranger que fes un llibre d'ortografia catalana. I vàrem fer uns concerts al carrer de Gers, que els va guiar ell. I va fer unes petites publicacions. Aquestes publicacions no s'han conservat. L'ortografia bàsica del català. I parlava el català com nosaltres, perquè va dominar la vocal neutra.
En castellà no hi és la vocal neutra. Per exemple, en català, casa i caça. I era molt comprensible. Diu, a mi m'han tret per les meves idees, però jo sóc tolerant amb tothom. Sí, però, esclar, el que no sé com va desaparèixer, això no ho sé. No, em penso que va trobar el poble petit. Per la seva fortalesa cultural, el poble era petit. I em sembla que se'n va anar a Barcelona. Jo sóc fundador de la Veu del Ter. El senyor Agustí Vergés, farmacèutic, em va veure molt inclinat a la literatura i em va ensenyar d'escriure el català. Era un farmacèutic de Can Vergés, que es va morir jove. Amb tot i ser un home valent, es va morir jove. Sembla que es va morir d'una pulmonia. En principi, a la Veu del Ter jo feia notes socials. Gent que es casaven, gent que... Però després vaig fer, durant molt temps, un escrit geogràfic, que els tinc. Tinc una quantitat enorme d'escrits, però a mils, a mils. Jo he escrit a l'Avui, a la Vanguardia i després el butlletí del Centre Excursionista, la revista Muntanya. Però a la Veu del Ter i al Torelló, darrerament al Torelló, vaig fer 3 anys un escrit cada setmana. Bueno, és que jo en política, zero. Jo només... Això que he estat a l'Ajuntament. Però jo recordo que vaig anar al balcó de l'Ajuntament quan es va proclamar que hi havia gent i n'hi havia que deien això acabarà malament, Això acabarà malament. Vaig veure com desmuntaven l'altar, que van tenir una feinada i allò era lamentable, com xafaven les imatges de l'altar major, que era un altar dels millors que hi havia a Catalunya. I ho portaven amb uns carretons, quasi bé tot amb carretó i algun camionet, cap al firal, i ho encenien. Hasta jo vaig estar temptat de portar el cap d'un sant, que, per exemple, tot el cos, però vaig pensar, si ho veuen et fotran... Una guitza que no te n'aixecaràs. Jo, amb en Prat, a la farmàcia, vaig anar a la Font Santa i portava la màquina i els matadors me la van veure. I com que era amic d'un matador que era d'en Ramon de Can Bosch, en Ramon de Can Bosch estava relacionat amb els matadors, que era el mosso de Can Bosch. Jo hi era amic. I em va dir, diu, escolta, que no se't vegi aquesta màquina, que no se't vegi. Perquè ja intuïen que poder la seva organització a la llarga fracassaria i que els perseguirien. I de fotos no n'hi ha. Bueno, aquí... Hi havia, ja si em recordaré, hi havia un pagès que cobrant bastant conduïa els que volien, els fugitius, a França. El que sé per com passaven. Passaven per les Llosses, llavors anaven cap a Gombreny, de Gombreny pujaven a Combarmada, i de Combarmada travessaven la carretera de la Collada de Toses una mica avall i pujaven a la Creu de Mayans. I de la Creu de Mayans baixaven a baix al poble de Vall Cebollera. Sí. No. El que
em tinc de recordar del pagès que acompanyava cobrant a França aquesta gent. No me'n sé recordar. Ui, si hagués volgut marxar a França jo, facilíssim. Has de pensar que tot el... Guaita. El llibre de Núria és el meu, amb coneixements abans de la guerra, i conec el país dels Estanys de Carençà, i ja se vaig pujar al Canigó abans de la guerra. A mi m'era molt fàcil marxar, però tenia el pare a la presó. Uns quants dies abans varen fer donar les armes a tothom. Però el meu pare tenia un Mauser. I encara tinc la pistola que no la varen entregar. Encara la tinc. El meu pare havia estat amic de tothom. I en Rabat, la Gutzil, diu, escolta, Pepet, li deien en Pepet Vinyeta, em sembla que tu hauries de tenir una arma. I la Gutzil li va donar aquesta pistola que encara tinc. Jo no l'he volgut entregar mai. Mai. Escolta, i si a mi m'haguessin matat algun familiar, era fotut algun disbrat jo, eh? Perquè inclús tenia plantejat pelar en Pallarols. I com? Aquí, al cap de poc de la guerra, quasi bé tothom escoltaven en Quei Padellano. I estaven segurs la gent d'aquí que els comunistes d'aquí perderien la guerra. N'estaven segurs tothom que perderien la guerra. I tothom escoltava la ràdio, no el meu pare el van agafar perquè escoltaven en Quei Padellano. És a dir, aquí el 90% de la gent no va aguantar mai l'assassinat del comitè, el matar gent. Va matar els germans Pujol de Vall, uns innocents, en el non, amics meus. Per què els van matar? Per crear pànic. En Pallarol sabia que per tenir tot el poble això, havia de fer una violència, matar gent, per espantar els altres. Era molt viu en Pallarol. Es troba estrany que un tio tan viu s'enredés amb ells. Però era molt extremista, que els del comitè havien compost feixistes amb feixistes. Precisament en Clarinet, jo aquí a casa li vaig dir, esteu completament equivocats, perquè feixistes vol dir Federació de Joves Cristians, i són antidictadors, són contra en Franco. Bueno, no van contra en Franco, però són adversaris polítics d'en Franco, que eren els feixistes, aquí a Trulló, que jo era el caixer, Federació de Joves Cristians, i de feixistes res, i ho vaig dir en Clarinet. Però aquí els que varen matar aquells 19 van ser per la següent causa. Aquí, a part d'haver-hi el sindicat de la FAI i la CNT, es va fundar el sindicat de la Victòria, que era un sindicat de dretes. I tots els socis dirigents d'aquest sindicat són els que varen pelar dels 19. Els Masalleres, després un Forner, els Bassets, els germans Bassets de Can... que aquests sí que trobo estrany que es deixessin enganxar, perquè eren tios d'una corpulència gran i molt decidits. I com ovelles es van deixar agafar com ovelles. Van avisar amics d'en Portús que es presentessin al comitè, entre ells en Masallera, i després un altre que era un pastisser. I
i es varen venir a despedir. I en Manel, Portús, va dir a en Masellera, diu, si m'haguessin avisat a mi, no em presentaria, fotria el camp a la muntanya, perquè dic, ho va veure malament. I em varen agafar 19 amics meus i els varen anar a matar a Sant Martí amb un viratge de la carretera de Can Toni Gros. Va ser un... Quan es va saber, va ser un desastre. La gent va agafar un pànic en aquella gent i encara em van matar d'altres. Jo, per exemple, anava a passeig i vaig trobar en l'Esparter i en el Canadell que venien, que estaven amagats en una casa de pagès. I els van dir, l'equip d'en Pallarol sabia que aquests, que eren carlins, que estaven amagats, i els va dir, ja poden venir aquí a Torelló que no els passarà res. Sí, creu-t'ho. L'endemà d'arribar aquí, que jo els vaig trobar quan venien, perquè saps on els vaig trobar? Els vaig trobar aquí a Damians, que jugava bales amb en Prat farmacèutic. I va passar en Canadell i a l'Esparter, dient que els havien dit que no els passaria res, perquè eren carlins. Es van anar a assassinar aquí a sota de la Mare Déu de Gràcia, a la Mambla. Van venir un òmnibus petit de la Torrassa. Gent que ja anaven ben vermells. Ja se'ls veia només amb l'aspecte que eren uns criminals. I aquests són els que van actuar a les ordres d'en Pallarols. Van venir 10-12 de la Torrassa, de Barcelona. Verdaders criminals. Jo vaig passar un susto molt gros, perquè en Clarinet jugava molt bé a futbol. Jo també jugava a futbol, però jo tenia un xut formidable. I el vaig afaitar i de l'estómac i el vaig tombar a terra i el van veure auxiliar. I aquest en Clarinet va venir aquí a casa a fer un registre. I em va regular 400 euros. Jo tenia 400 euros. Tenia dos paquets de 40 euros. Però em va respectar. Dintre del que era, que era un criminal, em va respectar. Aquest en Clarinet era així d'en Pallarols. I en Rutxes. Però en Rutxes és el que va agrair més al meu pare que hagués tret en aquells sindicalistes de Barcelona. En Rutxes era molt intel·ligent, a part de ser tan, diguem, de criminals, però era intel·ligent i parlava bé, parlava fi. Espantadíssims. Tenia, com que em va matar 19, però després del 19 van baixar molta gent. Van anar cap a França i de França van anar amb els nacionals. Molta gent va marxar per venjança i per por. I en el meu pare i en Vicenç i el seu soci de transport, el varen detenir. El varen detenir, no sé per què. I jo vaig agafar el rellotge i vaig anar al comitè al carrer de Balmes i vaig dir, escolteu, el meu pare us va treure, amb l'ajuda de la Condesa, els presoners del 6 d'octubre. I ens vareu arreglar aquest rellotge. I ara teniu el meu pare detingut aquí. Hi ha dret amb això, i el van deixar anar a l'acte. Llavors, jo em vaig trobar amb un cas molt difícil, que aquí a casa es van espantar molt. En aquell temps que havien matat 70-80 persones, en a mi ve en Pallarols i em diu que el tinc d'acompanyar al Montseny com a expert de coneixedor de la comarca, amb una mina de coure que hi ha al Pla de la Calma.
Quan a casa van saber que en Pallarols, que era un matador, havia d'acompanyar el Montseny, es van espantar. Però a mi em va tractar pistonut. I van demanar aigua freda i ens van ensenyar, amb un sòtano d'una casa, el mineral que hi havia a dalt del Pla de la Calma. I quan estàvem a punt d'anar al Pla de la Calma, que jo els havia d'acompanyar perquè sabia el camí, van venir uns de Barcelona i van dir que aquell material que tenien allà guardat i que en podien treure més de les mines del Pla de la Calma, que no tenia prou valor. I que I em vaig estalviar d'anar amb en Pallarols allà. I, esclar, al ser una mina de coure aquí al Pla de la Calma, deien que ara tindrem la matèria prima aquí, però no va ser de qualitat. Però en Pallarols era un home molt intel·ligent, però extremadament, diguem, polititzat. Tenia un odi a la societat. I aquí va ser un matador. I era intel·ligent, eh? Físicament era un senyor d'uns 35 a 40 anys, guapo, educat, i parlava molt bé, era molt intel·ligent, però extremadament, diguem, políticament, era un extremista. Era d'idees comunistes. En Pallarols se'n va anar a València, però aquí tenia tant odi, de tot el poble el tenia tant, que llavors en Manel Pordús, aquest meu cunyat, junt amb un altre, van saber que en Pallarols era a València. I van anar a València i, després de moltes indagacions, el van localitzar. I el van fer venir aquí i el van afusellar. Va morir afusellat. La feta de les Junts se'n va collar. Aquí hi havia la feta de les Junts, que estava molt ben organitzat, i van saber on era València i el van detenir. No ho he explicat mai amb ningú, perquè jo era del Col·legi dels Germans Maristes, i al capdavall del pati hi havia uns escossados, unes comunes, i hi havia una mica de sostre, i des d'aquest sostre es dominava la casa d'en Pallarols, que era una torreta que hi havia al carrer dels Estudis, i si m'haguessin fet alguna cosa a mi, el haguera pelat. Perquè des de 10 metres li haguera fotut una rajada de tiros, amb aquesta pistola. El meu pare era molt amic d'en Gutiérrez Teixidor, que era el secretari d'en Companys. I quan el meu pare va saber que em mobilitzarien la meva quinta, va anar a trobar en Gutiérrez, que festejava amb una cosina del meu pare, i li va dir: què tinc de fer amb el noi que el mobilitzaran? Diu: no t'amoïnis, el col·locaré a Montjuïc. I quan em van demanar la quinta, i llavors es va venir la mare d'en Jordi a trobar la meva mare, perquè els favors que em volien fer a mi, en Gutiérrez aquest, que hi afegíssim en Jordi Subiracs, de la banca Pujol Subiracs. I vàrem anar a Barcelona i vàrem ingressar a Montjuïc. Però, diguem, ben recomanats, eh? Perquè et tinc de dir que hi havia oficials rojos que, ben observats, eren una mica blancs. I això jo me'n valia. Jo notava que hi havia gent, alferes, tinents, que en el fondo eren una mica blancs. No eren socialistes ni extremistes.
però ho dissimulaven molt bé. Ara, afavorien a la gent. Entrem a Montjuïc amb en Jordi Subiracs i fan una reunió a la plaça de Montjuïc i diuen que facin una passa endavant els que tinguin xòfer, el carnet de xòfer. Jo vaig pensar, serà un avantatge. I en vam sortir quatre. Jo vaig tenir el més antic. I em van dir si volia ser xòfer de Montjuïc. I em van donar un cotxe tronat marca Minerva per fer el servicio de incidències del castell de Montjuïc. Explicar el que em vaig treballar fent de xòfer. Primerament, el cotxe estava tan malament que per pujar, per travessar la muralla, que hi ha un túnel bastant llarg amb un viratge que fa així, amb comptes, com que jo hi entenia molt, perquè donava classes d'informació de conductor. Jo sabia per què funciona un motor dièsel, perquè funciona una moto. Això em va ajudar a no anar al front. Llavors, jo a l'entrada de Montjuïc ja m'esperava gent dient si volia passar paquets petits amb el seu fill o germà que era pres. Jo ho feia... M'ho van recriminar i el tio que m'ho va recriminar, tinc de dir una cosa, jo a 20 anys era alt com ara, però pesava 10 quilos més. I tenia uns pebrots així. Era molt valent. I quan algú m'amenaçava, t'escanyaré a tu, Pensa manies, t'escanyaré. Perquè jo pujava paquets de familiars i ho donaven als presoners, sense cobrar res. És que amb el no fumar, a tot arreu on he anat durant la guerra i després de la guerra, el no fumar em feien cuidar de repartir el tabac. Però jo no era tonto. Jo m'inventava noms durant la guerra que ja s'havia desaparegut i ens donaven, per exemple, un paquet per cada individu, però jo hi afegia 7 o 8 morts i llavors els morts quedava. Jo arribava a casa dels meus parents, que jo em permetien anar a dormir a casa dels meus parents, i això que era xòfer a Montjuïc. I en Jaume Corcoll, quan li donava 7 o 8 paquets, perquè amb tabac us trobava de tot. Jo mateix em cuidava de trobar conserves de qualitat a canvi de tabac. I em van traslladar a Tarragona. I a Tarragona, els oficials, durant la guerra, això, la gent que havia vingut de Andalusia a Madrid, em feien portar els vespres en una casa de prostitutes a Picamoixons. Jo els deixava a la porta i m'anava a buscar menjar. El tercer dia que jo no vaig voler entrar, en sortint, una oferta em va dir: tu, que no quieres entrar, debes ser un mariconazo. Jo li vaig dir, bueno, fotia 80 quilos i molt valent, perquè jo dirigia una escola de gimnàs aquí abans de la guerra. De gimnàstica sueca. ¿Te atreves a repetir-lo, això? Sí, eres un mariconazo. I encara no ho havia acabat de dir, li vaig fotre un cop de puny i van saltar 3 o 4 dents. Llavors jo vaig dir, amb una altra oferta, amb el que ha passat, jo ara us tinc de tornar a Tarragona i em fotria un mal joc. Dic, coita, jo me'n vaig aquí a Picamoixons i el cotxe, ja n'hi ha un que sap conduir, el porteu. I aquest senyor, que era bastant seriós, diu, Vinyeta, t'asseguro, et garanteixo, et juro, que no et passarà res.
i que les clapes conduïren, fotre't, donar-me un cop al cap és molt fàcil des de darrere. Diu, t'asseguro que no et passarà res. I jo arribant a Tarragona, com que estava molt bé amb el comandant que havia treballat a la Farga de la Cambra, el vaig despertar, dic, li explico tot el que em passa. Diu, sabes què? És... Immediatament te mando a Barcelona, a la plana major de Barcelona. I l'endemà, cap a Barcelona. Bueno, també tinc de dir que jo tinc una informació religiosa molt especial. Ja ho saben els bisbes. Jo no sóc catòlic. Jo no sóc catòlic. I no tinc inconvenient de dir-ho. Però em respecten. Per què no sóc catòlic? Perquè tinc unes relacions amb gent del centre que hi ha un fill del governador de l'Observatori Fabra. Després, sempre he comprat els selecciones del rei de Digest. I saps una cosa que no sabràs tu? El president Nixon es va dirigir amb els savis de Houston a veure si els poden fer una declaració dient que els platillos volantes no existeixen. I es van reunir 30 savis de Houston, que hi havia un pastisser de Lleida, que és un saviàs, que té un parent aquí. Però... I, sí, i van declarar que mai, que ells, en honor a la veritat, mai la humanitat ha rebut cap testimoni de sers extraterrestres. Això ho varen dir en Nixon i ho va publicar aquesta revista. Aquesta revista jo la tenia i la vaig deixar en Periques. I en Periques, al cap de pocs dies, va morir d'accident i no em van poder tornar a la revista. És a dir, que totes les religions són un muntatge. I per això jo no sóc catòlic ni cap religió. La meva religió és el que no vulguis per tu, no vulguis per mi.